Bon dia, el meu nom és Rafael Fortosa i a la cooperativa de Sóller soc interventor. Nosaltres tenim un agroturisme, quan dic nosaltres me refereix a la família, perquè sí que estem pràcticament tots els membres de la família implicats en treure endavant l'assumpte. Per què lo de l'agroturisme? Per nosaltres és molt important la finca, és molt important la taronja, i el fet de poder tenir aquesta part dedicada al turisme ens va permetre arrabassar els tarongers, sembrar tarongers de nous, estar 4 anys, 5 anys sense producció, això se va poder mantenir, poder dotar d'uns recs conformes, d'una manera de dur la plantació racional, i quan dic racional vull dir sostenible, i ens va permetre tot això. Aleshores, aquí a la finca conviu el turisme en l'agricultura d'una manera certa. Disfruten del producte, disfruten de la taronja, del suc, de la confitura, de la història, de les psiquis, de Sóller, i entenen la importància que tenen per aquesta vall i indirectament per Mallorca.